Fer ús de l'aplicació Aparca Bé és molt senzill. Després d'obrir-la, cal introduir les dades de l'usuari per iniciar la sessió, comprovar les dades del compte i prema l'opció Iniciar estacionament. Cal indicar també la matrícula del vehicle i el tipus de plaça que utilitzarem, en àrea verda o blava, per obtenir la tarifa. Tot seguit es comproven les dades d'ubicació i de la tarifa per tal d'iniciar el servei. L'aplicació emet un avís quan falten 15 minuts perquè acabi el temps màxim d'estacionament permès. En tornar al cotxe, només cal prema l'opció Finalitzar estacionament i l'aplicació ens ofereix el comprovant del servei.